Adrià, bona tarda. Bona tarda. Enhorabona. Merci. Suposo que el vestidor felicitat, perquè és una victòria que desitjàveu i que teniu tantes ganes d'aconseguir-la que suposo que, insisteixo, no? Que hi ha d'haver molta felicitat. Descriu-nos una mica l'ambient que hi ha dins del vestidor a d'ara. Avui és el que dius, acabes el partit veient que des del minut 1 juguem amb les idees molt clares. Hem sabut transmetre el que ja fa dies que l'entrenador ens feia transmetre i ja veus tu, des del primer minut jugant amb criteri i sortint a la pressió amb ganes i al final cares d'alegria perquè quan vens d'una dinàmica tan dolenta i ho saps trencar sobre aquí a casa, que és una setmana complicada, al no ve Setmana Santa, que no hi ha tanta afició i tal, però bé, molt content, la veritat. Adrià, ara potser et posaré en un compromís perquè segurament no ets el més indicat per respondre'm aquesta pregunta, però m'has dit avui sí, però per què fins ara? És a dir, per què li ha costat tant a l'equip assimilar el que havia de fer? Bueno, és complicat, a vegades tens tota la il·lusió del món a l'hora de fer unes coses però no surten i bueno, estem en una dinàmica dolenta i bueno, aquí hem de fer el canvi de xip i tirar endavant perquè no queda res més ara. Tenim molt poc marge i és el que hi ha, el que toca ara mateix. Dijous Joan Carles parlava de que potser hi havia una sensació de por al fracàs, que s'estava començant a fer protagonista en l'entorn del Lleida Esportiu. Amb aquesta victòria, aquesta por al fracàs per no aconseguir l'objectiu, la intenteu deixar una miqueta endarrere? Bueno, por al fracàs tampoc. Sempre és el que dius, sortim al camp amb la màxima il·lusió del món, sí que estem en una dinàmica negativa i que les coses no sortien, que podíem tindre poques ocasions i bueno, avui hem dominat molt bé el partit, hem creat joc, hem sortit bé a la pressió i tal i bé, jo crec que bé, molt bé. Ara toca prendre nota de les coses que heu fet bé, prendre nota de les coses que heu fet bé avui i repetir-les dissabte vinent a Conca. Claro, una setmana més per explotar-ho i treballar-ho cada dia i el dissabte a per més. I a nivell personal, tenies molt clar, o almenys el míster t'ha deixat molt clar el que havies de fer en els minuts que has estat sobre el terreny de joc, ho has fet bé, tot i llàstima potser alguna de les ocasions que has tingut de no aprofitar-la, però ha acabat dos jugadors del planter a l'equip del Lleida, el Víctor a la porteria i tu com a jugador de camp. Què significa això també, Adrià? Bueno, això és molts dies de treball, molta constància i quan te donen l'oportunitat intentar-ho fer el més bé possible. Jo personalment m'he sentit molt còmode, he sortit al camp amb la màxima il·lusió del món i ja està, a treballar i bueno, si no puc ser, però bueno, s'intentarà per més endavant, si hi ha una altra oportunitat, aprofitar-la el millor possible. I també, en el cas del Víctor, molt content, un company que he tingut des de petit, des que vaig arribar al club, i una projecció que hem fet junts i poder disputar un partit al camp d'esports, molt bé, molt contents, la veritat. Adrià, tu ets jove i optimista. Realment es pot, tal com deia l'afició al final del partit? Sí, sempre que hi hagi possibilitats, per què no? Sé que es pot, sí, jo crec que sí, però claro, sent conscients d'on anem a jugar, però sí, jo crec que sí.